Antoni Pastor torna a ser candidat per a la batalla de Manacor, la junta local del PP ha de ser dia i vespre per unanimitat, que Pastor li ha de dir per tercera vegada al projecte del Partit Popular, i així es tanquen les especulacions que fins ara s'havien fet sobre el seu futur. Com a candidat, Antoni Pastor assegura que mantendrà un projecte continuista després de 8 anys de govern municipal, encara que no té un projecte electoral tancat. La seva proposta serà austera i adequada als temps que corren. Demà cap vespre s'espera l'assistència de més de 500 persones a l'acte que el Partit Popular farà al municipi per presentar-lo oficialment. Manacor jo crec que tindrà una línia continuista. És a dir, les coses pensen que s'han fet bé, pensant que han estat 8 anys molt positius per Manacor, sense cap dubte assumint i reconeguent els errors que hagin pogut cometre, que no són pocs perquè també ens equivoquem, però pensant que el balanç és totalment positiu. Mentrestant, segueix en marxa un dels temes més candents d'aquesta legislatura. El jutge ha imposat una nova multa a Pastor de 1.000 euros per incomplir els terminis d'esbocament del pont de Riuat. Pastor diu que recorrerà la multa perquè considera que ha fet tot el possible. L'única novetat és que el jutge m'ha posat 1.000 euros més de multa, i va considerar que no havia fet el suficient, considera el jutge, jo no estic d'acord, però també respecte com he fet fins ara el que diu el jutge, 1.000 euros més de multa, i intentant donar ballada per tota sort i anar. D'altra banda, les negociacions amb els veïnats afectats per la infraestructura continuen, en vistes a presentar un acord davant la justícia i anul·lar així la sentència.